Malvolgut Enric Millo. T'escric aquestes paraules perquè la tinta expliqui què és el que sento i penso quan em demanen l'opinió sobre tu. Per mi, Enric, representes tot allò que és innoble en la política. Ets un dèspota, un cínic i un escalador que es ven el millor postó per poder, aparença i negocis. A Girona tothom es coneix. La gent et recorda les èpoques d'Unió i del cas Treball. Molts t'han vist festejar amb l'independentisme, ja sigui l'11 de setembre o per Sant Jordi. Jo mateix et vaig veure a la parada d'Òmnium Cultural de Barcelona preparat per comprar material subversiu i anticonstitucional ara fa 4 o 5 anys. Sort que no tenies cap piolín a prop. Enric, la teva actitud els últims dies i especialment les teves decisions et convertiran en el polític gironí més criminal d'aquest principi de segle. I torno. En el polític més criminal d'aquest principi de segle. Vas enviar, avalar i justificar unitats senceres de policia a massacrar persones que tan sols volien que tothom exercís el seu dret a vot. El resultat ja el sabem. I tu? Són centenars de ferits només a la ciutat de Girona. Sí, a la teva ciutat, i gràcies a un operatiu que tu comandaves. Parlem de desenes de famílies traumatitzades, infants exposats a la violència salvatge als antiavalots, escenes que encara ens posen la pell de gallina, la llavor de la por, l'escorça de la dictadura. Creus que no sabem que vau, sí, sí, tu també, atacar el Col·legi Verd perquè hi van les filles del president Puigdemont? Sí, Enric, sou així de miserables, violents, autoritaris i covards. I tu, que ho has justificat i ens has agredit amb les teves paraules i manca de respecte constant, n'ets el primer. Com penses tornar a mirar als ulls dels teus veïns i veïnes del barri de l'Eixample, com jo mateix, a qui t'ha semblat proporcional que se'ls omplís de porres, cops i magrejades? Com, Enric, com? No et deu quedar ni un bocí de cor, ni de dignitat. No m'estranya. T'ha quedat un buit. Buit de valors, buit de sentiments i de vida, perquè a tu sembla que t'interessa tot allò que ens roba la nostra vida. Però no pateixis, Enric. Sé fuerte, diria el cap de la teva màfia. I dic no pateixis perquè aviat et deixarem estar. Avui la República Catalana començarà a caminar. El poble ha sigut digne. Ha vençut la por i les vostres mentides. Ens volíeu sols, dividits i febles per ferir-nos i us vau trobar murs de confiança, suport mutu, emoció i democràcia. Perquè l'amor i la vida sempre guanyen. Enric, aviat seràs un home simple, buit de tot i de valors que tan sols serà recordat per haver sigut el polític gironí més criminal de principis del segle XXI. Aquell polític que farà honor a la tradició dels governadors civils franquistes. Se't recordarà per això mentre impedeixes que ningú persegueixi l'extrema dreta violenta als carrers de Barcelona. L'enhorabona per ser tan franc o. Avui t'endús el regal de ser persona non grata en aquesta institució, però espero que algun dia se't jutgi per tot el que vas provocar als gironins l'1 d'octubre. Ni oblit ni perdó. Memòria, justícia i dignitat. Moltes gràcies, senyor Lluc Salellas. Té la paraula.